Hola, sóc Nadia, exalumna del MAC. La meva experiència va ser molt positiva. Vaig arribar a tercer de l'ESO i vaig estar fins a batxillerat. Avui dia sóc educadora social i treballo a dos centres educatius. Tornaria a estudiar al Maria Aurelia pel seu gran equip docent, el seu equip directiu i per la seva integradora social. Literalment van ser els meus salvavides i els estaré sempre agraïda. Soy una exalumna de l'Instituto Maria Aurelia Campmany. Actualmente estoy cursando un ciclo medio y resumiría mi paso por el instituto como aprendizaje académico, como en valores, como en convivencia y una etapa inolvidable de mi vida. Som la Paula i la Cadi, exalumnes del MAC, i vam cursar l'ESO juntes. Un cop vam finalitzar l'ESO, cadascuna va prendre el seu camí. Jo, per exemple, vaig fer un grau mitjà i després un grau superior i actualment estic cursant una carrera a més de treballar en el meu àmbit. En el meu cas vaig fer el batxillerat de Ciències Socials i actualment, bueno, aquest any acabaré ja la carrera. Nosaltres recordem l'institut com una bona etapa. A més, pensem i creiem, de veritat, que és com un institut que no només es centra en l'àmbit acadèmic, sinó que s'esforça en tractar que la gent que hi és allà creixi a nivell emocional i a nivell també personal. Me llamo Jordi Bretxa i jo també estudié en Maria Aurelia Campmany, en concreto el bachillerato artístico, y gracias a ello pude hacer la carrera que yo quería, Bellas Artes. Actualmente estoy haciendo un máster de teoría de literatura y literatura comparada para poder escribir sobre cultura y arte. Hola, som la SAGI. Què és la SAGI? La Xarxa Activa de Joves per la Igualtat. En què consisteix? Consisteix en fer activitats i millorar l'entorn de l'institut. Animeu-vos a participar! L'any passat vam fer el servei comunitari. Jo vaig anar a ajudar els infants i jo vaig anar a la residència. Vaig ajudar-los a llegir i vaig fer activitats amb ells. Jo vaig ensenyar-los com utilitzar un ordinador i altres apps. Al MAC és molt important la convivència. I a final de curs es fa una festa a qui s'ha portat bé li donen una dessuadora de regal. Aquest any estem fent l'optativa de robòtica i aprenem com fer el muntatge de robots i com funcionen els seus mecanismes. A més, aprenem a programar-los i fem que funcionen com nosaltres volem. Nosaltres som alumnes de quart d'ESO. Aquest any hauríem de fer el viatge de fi de curs a Roma. Per les circumstàncies no es pot, però segurament l'any que ve sí es podrà. Encara ens recordem de les colònies que vam fer a segon, on vam fer activitats de grup, nocturnes, al poble, a la natura. Cada any al Sant Jordi es fan unes competicions esportives. On es juga a futbol, bàsquet, handball, entre altres. I al març es fa una carrera anomenada Milleta. On els alumnes corren una milla pel barri per fomentar l'esport. Vaig començar el curs molt preocupada degut a la pandèmia mundial, però gràcies a la bona organització del centre i a les plataformes virtuals, el curs en aquest sentit està anant molt bé. Estudio al Maria Aurelia Campmany, faig segon de batxillerat tecnològic i m'agradaria ser enginyer. Estic molt agraït amb els professors, ja que estan cada dia donant-nos suport. Soc una alumna de segon de batxillerat científic i, en el meu cas, l'Institut m'ha facilitat els instruments i instal·lacions bàsiques per a poder fer el meu treball de recerca. Soc estudiant del MAC i gràcies a aquests dos anys de batxillerat surto ben preparat i amb molta confiança per enfrontar-me a les PAU. Ok, my turn. This is a thing that princesses and kings wear on their head. The crown. Yes. Nosaltres som del batxillerat artístic i quan vam començar el curs teníem por de no fer amics, però de seguida em vam fer pinya i ara som com una família. Les assignatures que fem són audiovisuals, dibuix artístic, dibuix tècnic i disseny. I aquestes ens ajuden a desenvolupar la nostra vessant més artística i creativa. Quan vaig arribar a l'institut, a primer curs, els professors em van acollir molt bé. En realitat, em van fer molta ajuda amb els deures, amb els estudis. El canvi de sisè a primer E em va donar molta por, però quan vaig vindre aquí em van acollir molt bé i vaig sentir que estava molt ben integrada. Vengo muy contento porque me despertan, me ayudan
y tengo una cuidadora que siempre está conmigo. En el MAC, en lloc de treballar amb llibres, treballem amb ordinadors. Com ara plataformes digitals, el Classroom, el Moodle... Tots sabem que el coronavirus ens ha deixat les coses difícils, però al MAC tot és possible. En este instituto no discriminamos a nadie ni por su cultura, religión o sexualidad. Vam fer els tallers lingüístics d'anglès. A mi els jocs me van encantar perquè a la part que jugàvem apreníem anglès. Els jocs van ser molt divertits. I jo els vaig disfrutar moltíssim. El 25 de novembre, el Dia contra la Violència de Gènere, vam baixar al pati per fer uns tallers, on havíem d'escriure en cartell una frase bonica perquè ens fessin una foto des de dalt de l'edifici. A l'hora del pati, els nens i les nenes que ens agrada el futbol ens organitzem per jugar-hi. A la tarda, hi ha extraescolars de futbol femení per les noies que els agrada el futbol. Al MAC fem convivència. Vine al MAC!